La pregunta clau, i a aquestes hores és important donar missatges el més curts possibles, suposo que la saturació ja és tremenda, és, com deia el Toni, per què parlem de cooperativisme en un context com a CEBA? Jo crec que és més important que fa la idea que estem parlant del cooperativisme perquè és una filosofia d'emprendre, de gestionar, de guanyar-se la vida, en definitiva de crear valor col·lectiu, que dialoga molt bé amb el conjunt, diríem, de projectes tipus EVA. És a dir, parlem més i ens interessa parlar més de cooperativisme que no de cooperatives, tot i que les cooperatives de treball en el camp sanitari poden ser perfectament EVAs. Per què? Perquè compleixen una condició clau, i aquest és el missatge central. La condició clau és que l'òrgan societari, és a dir, qui controla la propietat, l'òrgan societari de l'organització està en mans de treballadors. Nosaltres preferim dir-li professionals, jo utilitzo treballadors perquè és un llenguatge més genèric. Aquesta és una condició insalvable per considerar una organització com a EVA. És a dir, més de la meitat, diríem, dels vots en l'òrgan societari més important d'una empresa, en aquest cas d'una EVA, ha d'estar en mans de treballadors, és a dir, de professionals que hi treballen. El com es soluciona això en cada cas forma part de la gamma de solucions que les diferents EVAs troben. Una d'elles, si és una cooperativa, com és el cas d'una de les que estan dins de CEBA, és l'esquema clàssic. Cada soci té un vot en l'òrgan de la Junta General de Socis o de l'Assemblea General i no necessàriament tots els treballadors han de ser socis. La llei de cooperatives permet que un petit tant per cent puguin ser treballadors assalariats no socis, però la immensa majoria dels treballadors en les cooperatives de treball sabeu que són socis i tots tenen un vot en les assemblees, elegeixen un òrgan rector i a partir d'aquí es desenvolupa una gestió empresarial més o menys amb els criteris de gestió que qualsevol empresa intenta aplicar. Però en definitiva ens interessa no tant parlar de cooperatives com de cooperativisme perquè ens interessa explorar els valors que són comuns i que ens fan interrogar els diferents tipus d'EVA sobre quines respostes cada EVA dona. Per si algú pensa que això del cooperativisme és una cosa una mica complicada i estranya i que no té gaire pes, hi ha dades que potser ens poden sorprendre. Per exemple, si us dic que a Alemanya pràcticament un terç de les empreses, en quant a número d'empreses, són cooperatives, potser algú es sorprèn. Segurament moltes són petites, però cuidado perquè a Alemanya els agraden les empreses grans. Per tant, és una dada, però és que si anem a països més petits, per exemple, a Finlàndia, ens trobem un país que és una referència, per exemple, en termes educatius i una referència en termes de molts aspectes, podríem dir de menys corrupció, etc. El 60% del teixit empresarial són cooperatives. Tinc més dades. A França 1 milió de treballadors estan dins de cooperatives, però n'hi ha altres països del nostre entorn, ho dic com a unes dades perquè li traguem la por a poder fer cooperatives. És a dir, si hi ha un munt de països força, podríem dir, avançats i que a vegades són referències en alguns aspectes en el nostre entorn que tenen un índex de cooperativisme important, segurament per nosaltres també és una solució que ens ha d'encarar-la, diríem, sense gaire reticències. Evidentment que té les seves peculiaritats. Aniré endavant i diré algunes d'elles, però insisteixo que les EVAs participen dels valors del cooperativisme, el que passa és que els dona, podríem dir, resposta a cada un d'aquests valors d'una manera diferencial, cada una d'una manera diferent. Si avança això, a veure... No avança. Aquí hi hauria uns punts bàsics de la intervenció, me'ls saltaré perquè si no perdré minuts,
Són els 8 punts que jo volia tocar, l'últim és de referències, per tant no hi ha problema. El primer seria una crida a dir el cooperativisme a Catalunya, com sabeu, té les seves arrels històriques, no és cap descobriment, i dins de l'àmbit sanitari també. El que passa és que l'hem de trobar, almenys amb un cert impacte social, més des del punt de vista del que serien cooperatives que el que fan és assegurar als seus socis, en aquest cas són cooperatives com podríem dir de consum, que també sabeu que existeixen, que el que fan és assegurar a mils d'usuaris en la compra de serveis sanitaris privats. Aquesta és una tradició altament estesa, amb anys de recorregut a Catalunya, i evidentment hi ha cooperatives de professionals, poques, però diríem que aquesta és la nostra realitat. Les cooperatives, per tant, que són de professionals per proveir serveis, estarien dintre del que s'entén com a cooperatives de treball. Una cooperativa pot ser perfectament un tipus d'EVA, ja ho hem dit abans. Hem de recordar que hi ha cooperatives de primer i segon nivell, que vol dir les de segon nivell, que són agrupacions de cooperatives, que això dona joc en molts dels aspectes que s'han estat aquí reflexionant de relació amb l'administració pública, perquè les cooperatives de segon nivell no necessàriament tots els socis, que són socis, diríem, entitats jurídiques, no tots els socis d'una cooperativa de segon nivell han de ser cooperatives. Si no recordo malament, em sembla la llei diu que un de sol. Per tant, es podien trobar que perfectament fos una empresa pública, un dels socis. Per tant, tindrien cooperatives de segon nivell amb una EVA, una cooperativa i una empresa pública, 3 socis. I això podria ser un conveniador amb l'administració pública en condicions que haurien d'explorar. Jo no soc jurista, però ahir ho deixo com a idees per anar buscant possibilitats. No me'n surto. Aquí no ho comentarem, hi ha unes 4.000 i pico cooperatives a Catalunya, la immensa majoria, el 75% o més o 80% són cooperatives de treball, que vol dir les que nosaltres habitualment entenem com a cooperatives. Els principis cooperatius de l'Associació Internacional de Cooperatives que es van definir l'any 95 serien aquests: l'adhesió voluntària i oberta en quant a socis, la gestió democràtica per part dels associats, la participació econòmica dels associats, vol dir que hi ha una implicació econòmica per entrar, l'autonomia i independència en quant a gestió, l'educació, formació i informació com a elements, podríem dir, com a valors constitutius de la voluntat de ser de les cooperatives, la voluntat de cooperació entre cooperatives, és a dir, una certa consciència de pertanyença a una manera de fer empresa diferent, i un interès per la comunitat. Això és molt important, perquè això ara se li diu responsabilitat social empresarial i coses d'aquestes. El cooperativisme ja ho havia inventat fa molt de temps, diríem, no? Forma part constitutiva de la seva raó de ser. És una llista molt agafant alguns punts discutibles, però per veure la diferència entre estar en una empresa amb valors de cooperativisme, insisteixo, una EVA, potser una cooperativa, o una empresa de capital tradicional, podríem dir i recollir uns quants exemples. Els empresaris en una empresa de capital volen obtenir beneficis monetaris o influències, bàsicament. Els cooperativistes busquen solucionar les seves necessitats. L'excedent de benefici només els propietaris, beneficien només els propietaris, els excedents econòmics, si no es reinverteixen. En les cooperatives, amb els excedents es beneficia la cooperativa i, per tant, els socis, fonamentalment, segons els estatuts. Ja veurem què passa amb el repartiment de beneficis una mica més endavant, perquè és un tema molt important. Principal objectiu habitual en les empreses de capital, augmentar els beneficis, a costa de... no ho sabem. Aquí se n'ha parlat molt de l'amenaça de l'entrada d'empreses multinacionals en capital risc, etc. En el cooperativisme el principal objectiu és satisfer les necessitats que van motivar a crear la cooperativa, que normalment són possibilitar treballar pels socis, treballadors, i a més servir necessitats de la societat, és a dir, atendre necessitats socials. L'òrgan màxim d'una empresa de capital és l'accionariat, sigui qui sigui, pot estar invertir en borsa, o sigui, es pot comprar estar en borsa, potser en alguns casos, i en canvi en el cooperativisme l'òrgan màxim de govern són els socis treballadors. Els treballadors no tenen poder societari en les empreses de capital, en el cooperativisme
són els socis treballadors els que tenen veu i vot. Amb les EVAs, recordeu que això només és la major part dels òrgans societaris han de ser socis treballadors i no necessàriament és un home un vot, perquè sabeu que són societats limitades i la llei regula que es pot tenir fins a un tant per cent de participacions accionarials limitat per part de cada un dels socis que estan en l'òrgan societari. Les cooperatives de treball, per tant, ja ho hem dit, també són EVAs i d'alguna manera, repetim, les empreses de base associativa participen en major o menor grau dels valors del cooperativisme. El comú denominador és que el control societari està en mans de professionals que hi treballen. El cooperativisme planteja la supressió de l'habitual dissociació entre capital i treball i això és molt important perquè és una cosa que a vegades s'escapa. A vegades es parla molt de dividir les organitzacions entre ànim i no ànim de lucre. I aquesta és una disquisició que té molts límits, moltes limitacions i realment bloqueja emocionalment a molta gent. Jo plantejo recuperar un debat de segles, ja podem dir de segles, un parell de segles, del moviment obrer sobre capital i treball i el fet que, evidentment, una manera d'intentar almenys intentar conciliar millor la típica antinòmia entre capital i treball és aquest tipus d'empreses, tipus cooperativa o tipus EVAs, etc. És una oportunitat a desenvolupament. En quant a control societari, les diverses EVAs són les úniques empreses que asseguren que les decisions del capital estiguin sota el control de treballadors. La resta d'organitzacions, siguin públiques o privades, estan fonamentades entre la dissociació de capital, societari i treball. Això és molt important i aquí aquesta és una insistència molt meva, que no es troba en gaires llocs, perquè no hi ha interès en veure que fins i tot fins a les empreses públiques la dissociació entre capital i treball és evident, és absolutament evident. L'autonomia de gestió està sempre limitada perquè a nivell societari hi ha uns decisors que lògicament són nomenats pels representants polítics de cada època, etc. Però els treballadors no tenen control, ni si són funcionaris ni si són treballadors d'una empresa pública. Per tant, estan en una situació similar a la d'una empresa de capital. L'única diferència, en aquest cas, podríem dir que els propietaris és l'administració pública i està representada pels polítics. Però el problema de fons continua sent el mateix. Hi ha dissociació absoluta. És possible el possible repartiment de beneficis com a tema clau, ja ho he dit, ja posava en qüestió de què passa amb el tema del repartiment dels beneficis. El cooperativisme no està orientat al repartiment de beneficis, sinó a satisfer principalment necessitats que van motivar el cooperar. I a més hi ha una circumstància, sobretot en el cooperativisme extrem, que és el de cooperatives de treball, a la que el repartiment de beneficis ha d'anar a molts socis, el que toca a cada un és petita cosa. Per tant, la possible voracitat d'empreses de capital on hi ha pocs socis i tenen dissociat els seus interessos respecte als treballadors, és difícil que es doni en una fórmula cooperativista, per una banda. I a més, també s'ha de considerar que la filosofia del cooperativisme, i està recollida en el mateix marc legal, es preveu que en el repartiment de beneficis prèviament hi ha certs límits, és a dir, hi ha una part que ha d'anar a reserves, hi ha una part que ha d'anar a formació, hi ha una part que ha d'anar fins i tot a beneficis socials cap enfora. I després, depèn de la cooperativa, si estem parlant de cooperatives, es poden repartir els beneficis entre socis, amb uns criteris que també cal veure. Però en qualsevol cas, no és l'orientació fonamental. Hi ha una part dels beneficis han de ser gestionats de manera determinada que legalment és establerta. I només un apunt dir que el repartiment de beneficis en les cooperatives té alguns avantatges fiscals que fins i tot són extremes en alguns casos d'algunes cooperatives. M'imagino que ja estem acabant. Molt bé. Problemes de les cooperatives, home, sempre s'han dit els mateixos, la governança. Òbviament, per exemple, en l'àmbit sanitari hem de considerar que contra més ens apropem al model cooperativa, ens hem d'enfrontar al fet que hi ha diferents grups professionals. El risc en una
en una organització en què cada treballador tendeix a tenir un vot en un òrgan societari és que si tens estaments professionals molt nombrosos, acaben podent determinar polítiques i estratègies de l'empresa des de la perspectiva d'aquell grup. I això són problemes a tenir en compte. Òrgans de govern. Quan són col·legiats, perquè normalment, clar, contra més cooperativista ets, més estàs a prop d'un model amb junta general, amb junta rectora, i no tant amb un administrador únic, com les empreses mercantils, i això planteja algunes diferències a l'hora de la simplificació, sobretot del control i de l'orientació estratègica a l'hora de gestionar. Els temes de mecanismes d'entrada és tot un món i de sortida, lògicament, com en tot tipus d'empresa, hi han d'haver i tenen les seves peculiaritats en el món cooperativista. Insistir en que qualsevol EVA pot adoptar una forma cooperativa, per tant, si convingués per alguna raó político-estratègica en el sector, qualsevol EVA es pot transformar en una cooperativa, i si no es vol transformar, el que sí que pot fer és dialogar i aprofundir en els valors cooperatius, perquè això dona un marge interessant de cara al seu posicionament diferencial respecte a qualsevol altre tipus d'empresa mercantil. Jo afegiria de dir, posem una mica d'èmfasis en el tema de la regulació de l'aplicació de beneficis i els temes de remuneració, per tant, a l'inversor. Una recomanació també que m'hi permès és recordar que la inversió pública hauria, o sigui, a partir d'alguna manera que les EVAs haurien de gestionar sobretot treball i no inversions, perquè això facilita molt evitar les contradiccions, diríem, de l'acumulació de capital i de la pujada del valor de les accions o de les participacions, depèn del cas, i per tant hauria de ser un model de gestió pública basat en EVAs en el que la inversió fos pública. Però la gestió, el que es passa a les EVAs és bàsicament la gestió de nòmines i la despesa contingent. L'última diapositiva ja està. És aquest esquema que us deixo, que és una mica síntesi del missatge essencial, que és intentar classificar el tipus d'organitzacions que gestionen serveis públics en base a dos variables. La de l'eix vertical respondria a la pregunta de el control societari està en mans dels treballadors? Sí o no? I l'eix horitzontal seria si la gestió dels serveis públics és pública o privada, és directament pública o privada. La resposta de si la gestió de serveis públics és pública i, evidentment, el control societari no està en mans de treballadors, lògicament és la típica resposta de les administracions i empreses públiques, és el que ja coneixem. Si parlem de gestió privada, tindríem tot el reguitzell d'empreses que tenen dissociació entre capital i treball, que poden ser des de no lucratives, fundacions, ONGs, a multinacionals, altres empreses, qualsevol, i les seves representen, de fet, un diferencial perquè responen sí a la variable de l'eix vertical i, per tant, aporten una novetat important. La gestió privada de serveis públics amb el control societari per part de treballadors. Dir només que quedaria un sí públic per inventar, que jo crec que aquest matí han sortit idees molt interessants de com avançar en fórmules de gestió en què es compatibilitzi lo públic i lo privat, i penso que en tot cas és un repte explorar aquest quadrant, podríem dir esquerra, que per ara està blanc o verge. Res més. Gràcies.